com està la regulació. Volen més nombre de punts i un 13,9 de... un 13% volen incrementar el període d'una hora que inicialment tenien assignat per donar el servei. Donat que la regulació ara ens permet evolucionar el servei i treure algunes de les restriccions que es plantejaven en el seu moment, molt probablement ara estem fent l'anàlisi per acabar d'estudiar de quina manera s'adapten al nou entorn. Una de les coses que creiem que va ser força clau per que l'usuari s'identifiqués amb el servei, ho fes servir i realment ho estigués utilitzant al nivell que ho està fent ara, és la part de senyalització. Qualsevol servei d'aquests, sobretot si no ho tens força senyalitzat, és difícil de trobar, de saber en quines àrees estan les cobertures. Si tens un problema i vols parlar amb l'atenció a aquest servei, el primer que has de facilitar-li a la entitat que gestiona aquesta atenció és per que pugui identificar clarament si l'usuari està en un entorn de cobertura o no, perquè clar, un centre cívic pot tenir àrees de cobertura i àrees de no, i això es va plantejar fer una estratègia de senyalització específica de manera que només hi ha un tipus d'indicador, que és aquest més quadrat que teniu aquí, en l'àrea en el qual es dona cobertura, i si en els exteriors has d'estar a prop d'aquest tipus de tòtem que també hem creat per donar el servei. I la resta de senyalització té altres tipus de forma i demanes, de manera que ens permet a nosaltres identificar si l'usuari està dintre un àmbit de cobertura o no. És una cosa molt tonta, però si tens un suport a darrere per atendre a l'usuari, el primer que has de saber és si està en un àmbit de cobertura. L'altre me pot portar a un entorn complicat de gestionar. Coses que no fem dintre del servei. No donem curs d'informàtica. O sigui, el servei funciona, el servei està en un àrea de cobertura, l'usuari ha de ser prou expert en l'ús de les tecnologies per poder connectar-se, perquè si no el problema és que el nostre centre d'atenció al ciutadà, a l'usuari, acaba sent un formador de connexió a internet, i això són coses que amb molta correcció, però intentem adreçar-los doncs, cap al seu informàtic de confiança, que tota la família tenint algú o alguna qüestió d'aquestes. Una qüestió que ens havíem plantejat des d'algun ajuntament és la possibilitat de fer servir la senyalització que van crear en el seu moment per aquest servei. És una cosa que s'ha consultat internament i no hi ha cap mena de problema. O sigui, a partir d'allà podrien posar a disposició vostra, perquè penso que també és interessant pels ajuntaments intentar identificar una manera única d'identificar aquest tipus de serveis per ciutadà. És una de les qüestions que, si esteu interessats, o bé via localret o bé adreçar-vos directament a mi, tindreu després aquí la meva adreça de correu, no hi ha cap mena de problema de gestionar la provisió d'aquest tipus de senyalítica o de senyalització. Com estem explotant aquest servei? És un servei que està externalitzat de forma íntegra. Nosaltres ho estem, en el seu moment van contractar mitjançant un concurs a una empresa que és la que ens està donant aquest tipus de servei. És un servei que incorpora el que és l'atenció a l'usuari, gestiona la xarxa en l'horari màxim que tenim obert el servei dintre dels edificis municipals, que són 7x14, i actua al territori en el cas de que es caigui alguna antena o tingui algun tipus de mal funcionament en algun dels centres que tenim funcionant, en un servei 5x9. És a dir, són 5 dies a la setmana durant l'horari laborable. Si el cap de setmana hi ha la mala sort de que una antena es fa malbé i no funciona, fins dilluns aquesta part no hi ha servei. El que fem en aquest cas és readreçar l'usuari cap a un altre lloc de la ciutat on es pugui estar disponible el servei. I d'aquest proveïdor és d'on traient tota la informació necessària per governar el servei des de l'Ajuntament i marcar les directrius cap a on volen evolucionar el servei.
com comentava abans, que tenien una sèrie de restriccions, aquestes restriccions també estan implementades dintre de la plataforma, tenir un control de continguts, sobretot perquè en el cas d'aquest CB actualment no es dona cap mena de registre d'usuaris, pot obrir de forma... es pot fer servir per qualsevol, i aleshores, de cara a l'ús per part de menors o d'ús que no siguin adients, doncs hi ha un control. Tenim sistemes de seguretat per evitar spammings i coses d'aquestes, i fent una gestió tant de la sessió com de la velocitat de l'usuari, no? En aquest cas. També tenim un portal personalitzat, jo crec que això també és, ens ha anat força bé perquè és un canal nou que hem obert al ciutadà. Un ciutadà quan entra en aquest servei, el primer que es troba és un portal que troba l'Ajuntament de Barcelona, es troba el servei que proporciona l'Ajuntament de Barcelona, té informació de la ciutat, te derives cap al nostre portal web municipal i si el que vol és sortir a internet ho pot fer. I hem adaptat aquest portal també a que es pugui fer servir en iPhones, sobretot de cara a una possible extensió del servei a la via pública. La nova regulació, com ha quedat palès, doncs hi ha la possibilitat de sortir a la via pública. Són molts nodes, hem d'estudiar-lo, perquè l'annex 4 de la circular diu que es pot donar aquest servei en qualsevol lloc, sempre que no radii dintre de l'àmbit de cobertura dels edificis residencials, i això pot tenir matisos també. Jo no sé si això ho dono a l'Eixample, clar, algú li arribarà, i són coses que hem d'acabar de mirar com resoldre. Eliminaran restriccions de les que comentaven, algunes, i tenint un problema, bueno, tenint una dificultat a resoldre, que és com gestionar aquests centres que abans eren autoprestació, els centres cívics, els centres culturals, i ara ja no ho som. I aquí hi ha dues vies que tenim en aquest moment obertes de cara a resoldre la problemàtica. Una és baixar la velocitat, és la via que si no arribem a temps doncs haurem de fer-ho almenys transitoriament, i una segona és treballar tota aquesta part de vinculació de l'usuari amb el servei que es proporciona, i en algun moment es parla d'un document que ha d'acreditar aquesta vinculació. Bueno, això s'ha de treballar a veure fins a quin punt podem donar resposta, perquè no era la dinàmica municipal. Els edificis, els centres cívics, on la gent entrava a agafar el servei, allà no hi havia cap mena de registre, i els usuaris, qualsevol veí que vulgui adreçar-se a un centre cívic i vulgui entrar a les dependències, no se li demana cap mena d'acreditació ni res, i això significa un canvi respecte al procediment que tenien establert a nivell d'Ajuntament. Jo no sé si això també a nivell legal pot tenir una defensa o no, que és una de les qüestions que hem d'acabar de valorar. Respecte al wifi municipal, bueno, en aquest Barcelona Wifi, abans de passar al wifi municipal, una de les nostres preocupacions és reduir la despesa. Com heu vist, bueno, és una xarxa molt gran i és una xarxa que té un cost important, no? A dia d'avui la despesa està al voltant dels 500.000 euros a l'any. Volem reduir-la, i la manera de reduir-la és introduir marcs de col·laboració en l'entorn de l'esponsorització o de la publicitat, i és una de les coses que també estem treballant per acabar de cobrir aquesta via, no? Sobretot que si sortint a la via pública, que el servei té més valor, i aleshores posar en el mercat de la publicitat i en aquest camp, tipus d'àmbit, pot tenir més retorn. En el tema del wifi municipal, busquem nou models d'explotació. Ja heu apuntat aquí algú, o sigui, aquesta xarxa té un excedent en aquest moment, o tindran, mentre es desenvolupen els serveis, un excedent d'ample de banda, i una de la manera de treure-li profit, a banda de que ja sigui sostenible, és intentar posar en el mercat l'excedent de l'ample de banda. Però això, com hem vist, també són paraules majors, no ho farem a curt termini, però sí que ho tenim com un dels objectius a mig termini per desenvolupar-lo. I ampliarem la xarxa. La wifi municipal l'ampliarem, però ja no ho farem probablement perquè la crisi tampoc ens ho permet mitjançant projectes grans de desplegament, sinó per oportunitat. Qualsevol actuació urbanística que fa la via pública ja està pactat amb les entitats que gestionen dintre de l'organització, que qualsevol remodelació, renovació de via pública, doncs ja compti l'incorporar antenes de la xarxa wifi municipal en el seu projecte, de manera que creixerem per oportunitat a partir d'ara.
Per últim, l'únic que volia dir en el tema del Barcelona Wifi era, bueno, nosaltres tenim una plataforma que és gran, que ens dona aquest servei. En l'àmbit de col·laboració amb la resta d'ajuntaments, una de les possibilitats és mirar de compartir-la amb altres entitats, de manera que mitjançant una única plataforma tots poguessin, aquell que estigui interessat pogués fer-la servir també des del seu àmbit municipal, no? A les característiques pròpies de cada municipi. Res més, era el que us volíem comentar des de Barcelona. Gràcies.